Aquest senyor el coneixeu? Sí. No, no. Sí, sí. No? Sí. Qui ha dit que no? Qui no el coneix? García. Saps quin partit ens va venir a veure? A Bairo. Contra l'escola de la Garrotxa. En sèrio? El Lot, quan estava, quan vau pujar el Lot, jo estava allà. Al camp de la Garrotxa va venir a veure. Sí, allà estava. Just ara fa una volta. No? Just ara fa una volta. Demà la revenja, demà, no? Bueno, aquest noi és l'Arimany, val? Pels que no el coneixeu, que és el davanter centre del Palamós. És el que fa els gols. Delantero Pichichi. Sí? Pobre d'ell que no ho sigui. I ha vingut més que res perquè us vol fer una visita, val? I per comentar-vos, doncs, que heu de continuar treballant, millorant, entrenant, val? Que és molt important que entreneu bé, que entreneu seriosos, sí? I qualsevol cosa, qualsevol pregunta, qualsevol dubte que tingueu, doncs ho podeu preguntar. D'acord? Sí? Vale, què passa, Joan? Ah, em mires així... Tu potser també seràs tan alt, però no et deixis aquesta barba, eh? Bueno, igual que tu siguis gran, les modes ja seran diferents. Qui és més bo, ell o en Medina? No sé. Sí, no sé. Igual. Un dia en Matamala em va comentar que el fútbol per aquí deia que era més bo en Medina, eh? Ara que no s'amagui. Edu! No, no, no. Jo! Ei! Ai, no! Jo no. Jo no. Tio! El Jan de Porter, que sempre està passant. Jan Alfonso! No, en Jan no va ser. Edu! Bueno, com el veieu? Com el veieu, l'Arimany? Us agrada com juga? Sí. Sí? S'assembla molt a l'Ibrahimovic, no? No. No? No, perquè no l'han expulsat. No, no. Sí. Devia ser aquell dia. Un dia també. Un dia t'haig jugat. Aquí per l'amor, no? Bueno, li voleu fer alguna pregunta? Els davanters, els que jugueu de davanters, alguna pregunta? Pregunta. El Ferrer vas preguntar per mi. Pregunta, pregunta, Joan. Jo no sé preguntar. Va, sense vergonya, home. Jo no tinc cap pregunta. Els havíem d'haver preparat, no hem tingut temps de preparar-los. Ens hem de preparar bastant. Clar, clar. I els estudis com van? Bé, superbé, superbé. Sí o no? Hi ha algú que no... Que quasi no escolti? Jo, perquè us conec poc, si no ja el veig de seguida. A la merda, jo. El seu germà està castigat ara fa una setmana. Ara demanarem les notes, un dia d'aquests. En sèrio, no tinc. Home, hauria de veure que tot va bé. Tu torna a casa. Jo tot notable. No, inglés i l'altre 9,6. Consuelo, ¿quieres preguntar algo a Sergi? ¿Quieres preguntar algún secreto para hacer muchos goles? No. Tiene frases para todo, ¿eh? A ver, Alex, arranca ya. Un reto. ¿A qué no marca hasta ahí? ¿Hasta ahí? ¿Pero eso es una pregunta o...? Otro día que haya calentado. O sea, que se nos vaya a romper, ¿eh? Y... Si lo haces tú, es el problema. Mira, ho faig des de mig camp. Si des de mig camp toco el travesser, fas 3 voltes. Sí, sí, sí. Vale, vale. Vinga, vinga, vinga. Sí, eh? De mig camp. Aquí, no? D'aquí a la porteria. Sí, de mig camp. Vinga, el camp de futbol 7, va. Va, passa un xut. Hòstia. No, però és igual, perquè estigueu de punter. Sí. Perquè la massa... Aquest anirà a fora del camp. Dos. Dos intents? No, si ho fas de tres intents, faig dos. Vinga, Àlex, passava el partit després, no? Que s'hi fiqui una mica. Però va ser, eh? Sí, sí. Va, tira. Escola, escola. Va, va. Ui. Tres intents, va quedant. Va. No, però no. Va més fluix, eh? No l'he de fer. És fluix. Digues el truco, saps el truco? Digues un truco. Ah, sí! El cos enrere? Xutar cap allà. No, el cos enrere. El cos endavant. Ara provarem el cos endavant. Que no s'aixequi la pilota. Ha tocat? Un intent. No, no. Me queda un, eh?
Àlex, se't toca demà, no jugues 5 minuts, eh? No, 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 hem dit 2 minuts. Ah, vale, vale. Última, eh? A veure, avui ens ha vingut a visitar... Sabeu qui és aquest noi? Sí, sí. I no sap qui és. Us sona el nom d'Arimany? Sí, sí. Sí, no? Vosaltres veniu al camp un diumenge? Sí, sí. Sabeu, no, que aquest diumenge visitem que vingueu? No. No, no, sé, no? Sí. No? Bueno, sí. Tu vols jugar algun dia amb el primer equip de Palamós? Sí. Doncs el domingo ahí, cerquita. Marmora. Bueno, en Sergi ha vingut a visitar-nos avui, val? Per si... Primer perquè us volia veure, us volia saludar, d'acord? Després, doncs, per si teniu algun dubte, alguna cosa que vulgueu aprendre, alguna cosa que els davanters vulgueu millorar, sí? Alguna coseta que vulgueu aportar... Hi ha algú que la fa falta? Eh? Hay alguno que le hace falta. No, si siempre mira a mí. Y para animaros a que seguiu treballant, que seguiu entrenant, que jugar a futbol és molt divertit, que vos esteu fent grans i arriba un punt on tot es complica, on tot es posa molt més seriós, on ja uns van per aquí i uns van per allà, on jo vull arribar però em falta algú per arribar, val? I totes aquestes cosetes, doncs, si les assisteu, les pregunteu i si no, ells us ho explicarà. D'acord? Sí? Una pregunta? No? No voleu preguntar-li res, per vergonya o perquè no ho teniu preparat? Què creieu que fa falta per jugar al primer equip? Per arribar al primer equip de Palamós? Intensitat. Aixequem mans, que si no això és aquí... Intensitat. Intensitat, què més? Qualitat. Què més? Va, alguna coseta més? No? Voleu que us digui jo les tres que crec que et porten a jugar al primer equip del Palamós o de qualsevol lloc? Sí? Ser bons futbolistes, més que res. La primera, com tot, practicar molt. Vale? I general, molt. Per més que us agradi, per més que vulgueu fer coses, s'ha de practicar. O sigui, en tot moment. Jo quan era petit sempre tenia una pilota als peus. I segur que els que estem aquí, ells dos, ells, també. Sempre una pilota als peus. I practicar, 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 practicar. Perquè voles com tot. Com més practiques, més bé surten les coses. Sí? La segona, molt important, que jo penso que també fa falta per arribar. L'educació. Sí, educació és el mateix que escola. Hem d'estar preparats per arribar i també hem d'estar preparats per si no arribem. Perquè... El futbol és molt difícil d'arribar a dalt. Jo encara ho estic intentant. Jo també miro els jugadors de la tele i vull ser com ells. I espero ser-ho algun dia. Però si no passa això, doncs també hem de conèixer les coses. Hem de saber en quin món vivim i què està passant. Hem de saber el nom dels arbres, el nom dels ocells, de fer sumes, de fer restes, de llegir, de tot. Sí? I l'última, per mi, el respecte. Sí, el respecte amb els entrenadors, respecte amb els companys, que no es vegi que discutiu, que les formes de dir les coses, respecte amb el material, les instal·lacions... A mi aquestes tres són les més importants. Dins aquestes tres s'engloba tot. Practicar molt, l'educació i el respecte. Sí? Ens quedarem amb alguna cosa d'aquestes? Vale. D'aquí uns anys, quan vosaltres estigueu jugant allà, seré jo que vindré i diré, hòstia, me sentaré a la grada i diré, mira, aquell, l'altre, el de més enllà. Perquè a vegades no em veieu, però jo estic per aquí, eh? Amb aquells els vaig anar a veure un partit, a Olot, jo soc d'allà. A vegades no se'n veu, hi ha molts jugadors del primer equip i teniu la sort de que molts meus companys estan entrenant. O sigui que aprofiteu i escolteu-los i intenteu aprendre. Intenteu aprendre de tot, de xupar de tot. O sigui, heu de ser esponges i el que se us digui, intentar creure. Perquè nosaltres no sabem pas moltes coses, però hem viscut més. I el viure més et dona l'oportunitat de poder donar millors consells. Vale? A veure, alguna pregunta que li vulguis fer com a davanter? No? No? Amora? Una pregunta? Jere, la Caterina. No? Jere, tu en tens una. Ho has dit al principi d'entrena. No?
Gerard és la petit saviola que tenim aquí. Eh? La teta dintre l'àrea, es enxufa tot. Com esteu, bé? Sí, sí. Sí? Sabeu qui és aquest noi? Sí. Qui no sap qui és? Bueno, nois, és en Sergi Arimany, val? Ell és el davanter central del Palamós, val? És el que fa els gols. I avui ens ha vingut a visitar, ja heu vist que hem anat rotant amb els més petits també, val? I vindrà a saludar-vos sobretot perquè, com que estem en una situació una mica complicada i hem de guanyar partits per salvar la categoria, i el partit de demà, a més contra el Javac, és un partit molt important, sí? Sabeu, no, tots, que demà és l'atxazo, eh? Demà heu de sortir com el dia de l'Adam, com a mínim. Doncs ell us volia saludar, volia enrenar una miqueta amb vosaltres i sobretot animar-vos, i si teniu alguna pregunta, doncs poder fer-la i emplaçar-vos a que ell intentarà demà estar per aquí i demanar-vos també ajuda a vosaltres, doncs, perquè el diumenge ens pugueu vindre a recolzar, que nosaltres també estem, no estem tan xungos, però a l'oro no estem tan mal, eh? Vale, nois? I bueno, en Sergi us vol explicar una miqueta també, perquè ara esteu en un moment, l'any que ve ja passeu a cadets, esteu en un moment de canvi, també, i heu de saber, doncs, que el futbol és molt complicat, i a mesura que va passant el temps, encara es complica més. Sí, hi ha moltes tries, uns poden jugar amb un nivell i els altres poden jugar amb uns altres nivells, i això ho hem d'entendre, ho hem d'acceptar, i hem de conviure amb això també, i és important, doncs, tindre aquest repte per poder arribar. Val? Sí? És que ho has explicat molt bé, Joan. Jo sé que esteu passant per un moment complicat, i bueno, només dir-vos que tots els que estem aquí, en Moja, en Joan i jo, són coses de la vida, també. O sigui, no sempre la vida se'n posa de cara i tot és fàcil i tot és alegria. Hi ha moments, pues, que com es diu, s'ha de morder el polvo, no? I jo sé que ara és un moment complicat per vosaltres, però tampoc dubto, i a vegades parlant amb el Moja, pues, no dubtem que ho tirarem endavant. Sí? Penseu que no és fàcil, no és fàcil guanyar partits, no és fàcil ser jugador a un bon nivell. Com vosaltres hi ha moltíssima feinada. Sí? Però també heu de pensar que hi ha nens que segur que ho coneixeu, que no passa, que no poden estar aquí, perquè potser no són tan bons. En cap moment heu de pensar que vosaltres no esteu del nivell de la categoria, o que no esteu del nivell dels companys o dels rivals que us guanyen. Sí? Simplement són coses que passen. I ara, doncs, s'ha donat el cas que potser costa més guanyar partits. No, no passa res. Vull dir, tots hi hem passat per aquí. Jo he estat, jo què sé, 15 partits sense guanyar. I, bueno, són coses que t'hi trobes. Vale? Lo important, com deia ell, és no baixar els braços. Des del moment en què baixes els braços, després sí que ja estàs mort. Perquè surts al camp, i si surts al camp pensant que perdràs, aquell partit segur que el perds. L'important és no perdre l'alegria, no perdre les ganes, sí? I cada partit és un món. No importa si porteu 5 partits sense guanyar o en porteu 10 de seguits guanyant. Quan sortiu al camp s'ha de guanyar. S'ha de guanyar i s'ha d'intentar fer les coses ben fetes. I que després, quan entreu dins el vestidor, ningú us pugui dir res. Ningú, el que arribi a casa seu, ningú al seu pare li pugui dir mira que aquella jugada l'havies de córrer, o que aquella l'havies de passar, o que entreno el dimarts no hi vas anar. Simplement que quan arribeu a casa no tingueu res a dins de la sensació de que heu fallat amb alguna cosa. I per a lo demés ho tirareu endavant, segur. Com diu ell, jo intentaré venir demà, si no és demà, serà la setmana que ve, i em posaré a la banda i sereu més animat. El mateix va per vosaltres amb nosaltres. També sabeu que a nosaltres ens està costant una miqueta guanyar últimament. Pues, i ho deia amb els petits, quan nosaltres estem jugant amb Moja, jo, en Cano, en companyia, i si esteu a la grada, o els pares estan a la grada, es nota molt. Ajuda. Sí, és millor jugar amb gent al camp que jugar al pati de l'escola sols? Sí, no? T'agafen les coses amb més ganes. Doncs a nosaltres ens passa el mateix. I aquí, com que som un club i anem tots a una, doncs ens hem d'ajudar. Sí? I per últim ja, escolteu Moja, vale? És un molt bon jugador.
i pel que m'han comentat, molt bon entrenador. O sigui que no tingueu cap dubte de lo bons que sou vosaltres, de lo bo que és ell i de que això ho tirareu endavant segur. Això són coses que passen. Vale? I demà mentalitat positiva. I a sortir a guanyar. I si després no es guanya, pues no passa res. La setmana que ve hi ha una altra oportunitat. Però sempre sortir a guanyar i sortir a donar la talla. Vale? Sí? Sí. Esteu animats per demà? Sí. Doncs va, ja en si dilluns o demà si estic per aquí o dilluns, pregunto amb el Moja i vull sentir, no, no, vam guanyar, els vam fotre aquí... 5-0. Vale? 1-0 en un minut. També va. Un minut amb el cul. També va. Però també va. Vale, nois, fem una... Avui ens ha vingut a... veure... Coneixeu aquest noi? Sí. Eh? El veniu a veure tots els diumenges quan juguem a casa, no? Sí. Vale. Ens ha vingut a veure perquè volia parlar amb l'Infantil A, volia parlar amb vosaltres, perquè ell sap que l'Infantil A està una mica xungo, sap que vosaltres esteu intentant a veure si quedem subcampions, ja que el primer està una mica complicat, val? Però que quedar subcampions és per nosaltres com si quedéssim subcampions. Val? Us ha vingut a veure doncs, per animar-vos, per si teniu algun dubte, alguna cosa que li voleu comentar de la seva trajectòria o el que li ha arribat a costar per arribar com a mínim a jugar a tercera divisió, que és molt complicat, val? Per emplaçar-vos a que continueu entrenant com esteu entrenant com fins ara i que sobretot aquest últim tram de temporada heu d'entrenar molt bé. Entrenar molt bé i competir molt bé perquè ho necessitem. Sí? Ell, en mesura del possible, us anirà vinguent a veure i alhora també, doncs, això ha de ser de tornada. A veure si un diumenge ens podeu venir a veure també nosaltres, val? Perquè ja sabeu que necessitem la vostra ajuda. Val? Bona tarda. Bona tarda. Bueno, m'ha comentat una mica en Joan i a vegades parlant amb en Cano i això. Estan molt contents de la temporada que està fent. Sí? Veu que jugueu molt bé, fiqueu ganes, que entreneu bé. I poqueta cosa tinc a dir-vos quan les coses van bé. Només a seguir així, sí? Perquè ara sou jovenets i per arribar a dalt pues, fa falta molt, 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 molt. Sí? I ara és una època bona i l'any que ve potser serà una època dolenta i les coses van canviant. Què vol dir? Que sempre s'ha de donar el màxim. I encara que ara guanyeu partits, pues, a continuar entrenant més fort. Sí? I encara que potser sembla difícil d'atrapar el primer, doncs qui no diu que ho podeu fer? Vale? Simplement que no us relaxeu, que les coses s'aconsegueixen ser un bon. Sí? I no perquè es guanyin partit vol dir que doncs ja està tot fet. Heu d'anar entrenant bé, continuar aprenent d'en Cano, que teniu una sort immensa de tenir-lo com a entrenador. Sí? Tenim molt per aquest. I ja us dic, per poder arribar a lo més alt, heu d'estar sempre a lo més alt. Sí? Sempre heu d'estar al peu del canyó. I encara que el partit aquell aneu 5-0, pues, guanyant 5-0, seguir treballant. I l'entrena, seguir treballant. Sí, perquè aquest any us ha tocat això. L'any que ve potser us toca la categoria d'algun de que us arrastra i és una categoria molt complicada i després trobareu a faltar aquells entrenos, trobareu a faltar aquella intensitat, trobareu a faltar... Vale? Sí que... Alguna pregunta? Juanito? Alguna pregunta? Juanito, Víctor Mayor, preguntarle algo. ¿Cómo llegó a... atrás? Buena pregunta. Doncs mira, abans ho explicàvem als petits. Jo crec que hi ha tres punts molt ràpids i molt fàcils per poder arribar a ser futbolista. Primer de tot, practicar, és com tot. Si jo vull ser el millor matemàtic del món, doncs hauré de fer moltes matemàtiques. Si jo vull ser el millor futbolista del món, hauré d'estar en tot moment pensant en futbol. En tot moment. I en tot moment vol dir mirar futbol per la tele, venir el diumenge al camp a animar el Palamós, entrenar les hores que cal i amb pluja i el que faci falta. Sí? La segona, educació. Però per futbol i per la vida. S'ha de ser una persona educada. I això bàsicament és el que ell diu l'escola. Sí? Hem d'estar preparats per si arribem a ser el millor jugador del món, però també hem d'estar preparats si no tenim la sort de ser-ho. Que costa molt, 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 molt arribar. I si no arribem, què passa? No podem viure de l'aire. Hem de conèixer coses, hem de poder tenir una feina, hem de poder ser pares, mares, hem de poder anar per la vida coneixent les coses. Sí? Saber el que passa. I per última, tenir el respecte
cap a l'esport, cap als companys, a les persones grans, el material, les instal·lacions, ser persones com cal. I després ja, ja està el talent, està coses que, bueno, que sovint es diuen es tenen o no es tenen, però és que darrere de si es tenen o no es tenen hi ha treball, esforç, llàgrimes. Sí? Per tant, jo no tinc el secret, però jo també miro els de primera divisió i vull ser com ells. Si pogués ho seria, o sigui, jo també ho estic intentant. I jo ho intento com vosaltres, entrenant. I quan toca perdre, pues aixecar-se i tornar-hi. I quan toca guanyar, pues entrenar encara més. Perquè el dia que es posin difícils les coses, pues poder-ho tirar tot. Sí? Us explico. El coneixeu, no? L'Arimany? Sí. Molt bé. L'Ari vull ser ofert voluntari perquè volia fer una volteta, perquè sap que l'infantil està patint, sap que l'infantil està intentant lluitar també per objectius, que l'Alavià està lluitant pels seus objectius, però sobretot sap que vosaltres esteu en un moment no molt important, en el moment més important. Val? Llavors, ell està al cas de tot perquè parla molt amb en Gerard, perquè viu molt el club, què és el que passa, quan passa, què fer, i el que volia era, doncs, primer de tot vindre a animar-vos, val? I explicar-vos una miqueta com, no com sent ell, però sí com sent qui ja ha passat per aquí, per lluitar per guanyar una lliga, per ser insistents, per ser lluitadors, per ser valents, sí? Per totes aquestes coses que necessitem i que vosaltres ara, més que mai, ho necessiteu. Sí? És un moment molt maco que esteu visquent, de veritat, ho heu de disfrutar moltíssim. El marge després quedarà si pugeu o no pugeu, això és igual. Això és igual, al final és igual. Però el que sí és que heu de disfrutar-ho, perquè esteu competint per ser el millor. Val? Llavors, esteu tots bé? Sí, esteu tots animats? Sí? Ell sap que esteu en un procés de canvi també, que algú s'està millor flipollando, això tal, algú s'està tal, bueno, heu de trobar i buscar el camí, perquè si esteu aquí és perquè teniu un camí. I ara mateix, i ara us ho dic en sèrio, ja ho sabeu, l'any que ve sou juvenils, molts de vosaltres sou juvenils. El juvenil és l'antesala a alguna més, i és aquí quan es comença a decidir qui val i qui no val. Aquí a Palamós fa 2 anys que estem apostant molt fort per la gent de casa, ho veieu cada diumenge? David Torres, Àlex Fernández, Adrià García Cano, etc. I és un moment molt important per vosaltres. És que el Girona o el Gironès o no sé qui està competint a no sé on. Sí, sí, però al final no determina. No determina. Sí? Llavors, bueno, si teniu algun dubte, alguna pregunta, i si no són 2 minutets, esteu atents, si voleu participar amb ell per qualsevol cosa, doncs ho podeu fer tranquil·lament. D'acord? Sí? Bona tarda. Bona tarda. Bueno, com ja ha comentat en Joan, en tot moment estic parlant amb Amós, amb Gerard, que són companys meus, teniu molta sort de tenir-los com a entrenadors, i bueno, em comenten la situació que esteu. Diu que esteu bé, que esteu guanyant partits, que esteu a dalt, que esteu lluitant per alguna cosa molt maco, i jo només us volia animar a seguir. M'han dit que diumenge digueu Olot, sí? Allà estaré, a les 12. 10 i mitja, no? 10 i mitja? Doncs 10 i mitja, veureu allà l'estat. I bueno, com jo dic en Joan, sé que estem en una edat complicada, jo també hi he passat, tots hi hem passat per aquí. Sí? Però també és veritat que és l'edat en què un comença, o ha de començar a ser gran, i ha de començar a prendre decisions. Quan anava allà amb els d'en Fran, o quan estava allà amb els més petits, juguen perquè és instint, juguen, els agrada jugar a futbol i no pensen en res més. Però vosaltres sí. Vosaltres ja és moment de començar a prendre decisions. I el futbol pues, us donarà molt en aquesta vida, però també us traurà. Sí? I què vol dir això? Que si la decisió que voleu prendre és ser futbolistes, pues, aneu amb ella. Aneu amb ella a mort. Sí? I això què vol dir? Vol dir entrenar quan ningú està entrenant. Vol dir pensar en futbol quan ningú està pensant en futbol. Vol dir cuidar-se. Vol dir menjar bé. Vol dir descansar. És ara que heu de prendre la decisió. Perquè després us podeu trobar com companys meus que eren la rehòstia a la vostra edat i van prendre decisions que bueno, que no anaven amb el futbol.
van prendre decisions que igual anaven per un altre camí. I ara pues o no juguen a futbol o estan jugant a equipets on ni disfruten, perquè realment quan estàs en una categoria molt baixa, pues no es disfruta igual, no es viu igual el futbol. I és ara, a la vostra edat, que s'han de començar a prendre decisions. I vosaltres teniu una sort que molts equips no tenen, i és que teniu la qualitat. Competíssim amb el futbol. Segurament el no sé quin equip de la vostra lliga que va últim, no se'ls pot demanar que puguin ser futbolistes, o no se'ls pot demanar que tinguin aquesta il·lusió, o que puguin prendre decisions. Perquè encara que vulguin ser futbolistes, però no poden ser. Vosaltres teniu la sort de poder-ho ser. Per tant, preneu les decisions adequades. Jo, ni en Joan, ni ningú us pot dir quines són aquestes decisions. Cadascú les sap. Però si voleu ser futbolistes, heu de pensar com futbolistes. Heu de viure com futbolistes. Vale? Res més, només animar-vos a seguir així. Jo us segueixo, encara que no us sembli. Els del primer equip us seguim. De la mateixa manera que també us animo a que vosaltres ens vingueu a animar a nosaltres. Sembla que no, però quan nosaltres estem jugant, sentim la gent. Sentim si se'ns anima, si no. Ens agrada que hi hagi ambient tímid. I potser ara mateix necessito més jo que vosaltres vingueu al camp que no vosaltres que jo diumenge estigui allà olot mirant-vos. Per tant, som un club i hem d'anar tots a una. Ajudar-nos i prendre les decisions adequades, sobretot. Sí? Vinga, va. Algú té alguna pregunta? No? No, perquè no ho teniu preparat? O... ara s'entreneu amb ell, val? Avui ha vingut, ha fet una petita ronda perquè volia parlar amb alguns equips que estan immersos en algunes situacions o alguns situacions complicades o d'altres situacions una miqueta més motivadores, per dir-ho d'alguna manera, perquè l'objectiu doncs, és aconseguir alguna cosa. Val? A la vida sempre s'aconsegueixen coses, o per sortir-ne o per arribar-ne. Llavors, ell havia acabat de fer la ronda i ara estàvem enraonant i ell volia vindre a saludar-vos. Ja sé que molts dijous o molts caps de setmana doncs, teniu la gran oportunitat de poder asseure a prop, val? Perquè esteu en un moment on ja sabeu, i més en aquí, i els dos darrers anys s'estan donant moltíssimes oportunitats de poder arribar a alguna cosa. Llavors ja cadascú escull què és el que vol, si ho vull o no ho vull, en funció de la seva, ja no de la seva qualitat, sinó de la seva mentalitat. Yo lo quiero, lo peleo. Yo no lo quiero, luego llega el 30 de junio y el malo siempre es el mismo. No passa res, val? Però crec que és important doncs, que vosaltres, que ara mateix, i a més hi ha un company que ja no està aquí amb vosaltres, però que ve els caps de setmana competint amb vosaltres, val? Doncs que ho està experimentant, o el mateix Adrià, o el mateix Àlex. Val? Jo crec que qualsevol de vosaltres si esteu aquí és perquè el dia de demà, i potser el dia de demà és dintre de 3 mesos, també voleu estar competint en una categoria semiprofessional, o si més no l'antesala del professionalisme, com és la tercera divisió. Llavors, doncs, és un moment molt important per tots. Us diré el mateix que li he dit al cadet. Disfruteu. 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 O sigui, quan estàs a la cua i lluites per sortir a veure la llum, pateixes. No disfrutes, pateixes, lluites. Però quan estàs allà davant, pateixes perquè vols aconseguir-ho i perquè vols arribar-hi, però ara no et deixa disfrutar. Jo crec que ho heu de disfrutar. Ho heu de viure, ho heu de viure, ho heu de disfrutar. Perquè això encara farà que sigui molt millor. Sí? Demà tenim un partit molt complicat amb el Figueres, que ens va guanyar 2-0 al partit d'anada. Sí? Una volta sencera sense perdre ni un sol partit. Chapó, espectacular, brutal. Bueno, no tinc paraules. Només tinc gest i fets, que és Robert, premios, jugadores. Robert, premios, jugadores. Gavi, premis, jugadors. Jo no parlo, però sí que intento fer-ho a través dels gests. Val? I a partir d'aquí, doncs, en Sergi us vol comentar una coseta i ja després us deixem entrenant i acabar de preparar el partit. Bé, bona tarda. Només simplement no hi ha gaire cosa a dir-vos. Em comenten per aquí, pels vestidors, parlant amb la gent que sou un tros d'equip, que esteu a dalt, que treballeu bé, que feu les coses ben fetes, i animar-vos a seguir així. Sí? Heu de pensar
que no tothom té la sort d'estar dalt, no tothom té la sort de fer un bon equip i no tothom té la sort d'estar un club com el que estem nosaltres, jo el primer. Sí? Per tant, només us demano que ho aprofiteu, perquè a vegades l'edat en què esteu ja han passat tot, ja és una edat complicada. No te'n dones compte i et deixes portar per aquí, per allà, no sé, i perds el temps. Perquè a vegades ens entenem, no? Les coses porten unes a les altres i no acabes d'aprofitar el que tens. Sí? Vosaltres teniu la gran sort de, primera, que nosaltres us necessitem, que el primer equip us necessita. Sí, i això, o sigui, més motivació que aquesta no hi podria haver en el món del futbol. O sigui, ja us ho diem, us necessitem. Per tant, quan vosaltres us sembla que esteu entrenant aquí i que ningú s'està fixant en el que feu, nosaltres estem demanant a crits que algú ens vingui a fotre un cop de mà. Sí? O sigui, a més, us ho diu ell, cada setmana hi ha jugadors aquí que ens venen a ajudar. Per tant, sabeu que si feu les coses ben fetes tindreu premi. Que l'esforç que hi dediqueu serà recompensat. No hi ha més sort en el futbol que aquesta. I no hi ha més sort en el futbol que estar lluitant per pujar. O lluitant estant a dalt de tot. Mireu-nos a nosaltres. Nosaltres estem diumenge rere diumenge patint. I si perds, emprenyat. I passes la setmana que no passen els dies. I vosaltres no. Vosaltres... tireu endavant, disfruteu però aprofiteu, sí? I ara esteu amb l'edat que heu de començar a prendre decisions, ho deia amb els d'en Gerard també, l'edat que teniu heu de començar a encaminar la vida, igual heu de començar a decidir si voleu estudiar no sé què, si voleu treballar, si voleu, el mateix amb el futbol, el que vulgui ser futbolista és ara que ho ha de decidir, i ha de saber que si té el cap en un altre lloc, pues, està decidint que no vol ser futbolista. I si no menja bé, si no es cuida, si no es recupera bé de les lesions, si no té el cap ficat en el futbol, pues, sense voler està decidint que no vol ser futbolista. Jo us ho dic perquè hi he passat per aquí, i segurament tots els que estem aquí, els vostres entrenadors també. I és una edat que és on es marca la diferència. És ara. És ara on el que sobresurt arribarà. I el que està així que no sap gaire on va, pues, igual es despista i passa el tren. Jo només us dic que ho aprofiteu. És el club on esteu. El primer equip està a tercera divisió. Tenim una plantilla curteta. Podeu entrar qualsevol dia. Mireu els vostres companys. Aprofiteu. Ojalà jo a la vostra edat... hagués pogut tenir el primer equip a tercera divisió i entrenar amb ells i jugar amb ells. La vostra edat estava a la Garrotxa, el primer equip estava a primera regional. És molt diferent, eh? I per allà amb els casos de regional per poder arribar algun dia aquí a Palamós. Vosaltres ja hi sou. Només l'únic que heu de fer és no deixar-vos-ho escapar, no deixar-vos-ho perdre. Sí? I... mañana 3 puntos. Aquí está. Como decía Raúl Arnés, ras, ras, 3 puntos. A tomar por culo. Vale, así. Venga. Gracias.